A veure, no us passa que quan anàveu a l'escola, recordeu, quan feu BUP o COU, els que anaven 2 anys abans, si tu feies tercer de BUP i l'altre feia primer de BUP, o primer de BUP i l'altre feia setè, transformeu-ho a ESO i a batxillerat si teniu collons, No us passava que veies els 2 anys abans i els veies molt petits? Que deies, hòstia, aquests tios, no, són res. I ara amb 50 anys els veus pel carrer, que en tenen 48, i els segueixes veient petits? Seré raro, però a mi em passa això. M'estava tot pujant per l'ascensor, dic, ho he de dir, com que no ho tenia el guió, ho dic de seguida que si no se m'oblidarà. Bueno, i l'altre és que si em veieu amb una samarreta negra i penseu, hòstia, fa 3 dies que vas amb samarretes negres, ja ho sabeu, tinc moltes samarretes negres. Dit això, bon dia al matí, dimecres, toca dels ous, 22 de juny de 2022, 2006-2022, buah. Què tal l'estiu? Perquè ja no és un dia menys per l'estiu, estem a l'estiu, fa un dia que estem a l'estiu i, doncs res, 22 graus, hòstia, i les 9:22. Dia 22, les 9:22, 22 graus, aquí hi ha alguna cosa. Sisplau, els de l'astrologia, podríeu deixar-me algun comentari d'alguna cosa que està passant en aquest món? Strangest things. Bueno, doncs què tal l'estiu? Que ja havíeu preparat activitats per fer a l'aire lliure, doncs avui núvol i fresqueta. S'està de puta mare, no ens queixem. Bé, ja està, la intro feta, perquè tinc un munt de temes menors, com les cançons tristes. Que per compensar el dia d'ahir, que hi havia 12 dies avui només és el dia de 2 coses. I que les dues poden tenir algun comú o no, depèn, vosaltres mateixos. És el Dia Internacional dels Boscos Tropicals, probable que d'aquí uns anys aquest dia desaparegui, o en tot cas ja sigui el Dia Internacional de la Conscienciació o de la recuperació dels boscos tropicals, i també és el dia del futbolista argentí, que suposo que a nivell genèric és així, a nivell específic deu ser el dia de Maradona o el dia de Messi. No em direu ara també, bueno, el dia de Mario Alberto Kempes, poder, Passarella, Di Maria, igual, també, però ja més just, Maradona i Messi. M'agrada la cançó de Like a Virgin de Maradona, amb 2 N's, Maradona. Canta, Maradona cantant és boníssima, igual que el futbolista Madonna. Bueno, Madonna igual. Que pot ser que els dentistes tinguin codi odontològic? Ahir el Nil em diu, on és la mama? I dic, avui m'ha deixat per un calvo famós. I em diu, amb qui està? Amb The Rock. The Rock, Dwayne Johnson, per qui no sàpiga, el paio aquell, el catxes aquell, que té això, però fins aquí. I el braç llavors li arriba aquí. Bueno, un calvo. Recordeu que a la meva època, quan era petit, els referents eren Telly Savalas i Yul Brynner, que els confoníem. Més endavant, els referents van ser Bruce Willis i Pep Guardiola, i ara els referents són The Rock, i no, la Mariona hi presentava el llibre de Raül Romeva, que és l'altre calvo famós. Ara hi ha aquests 2 referents, The Rock i Raül Romeva, que vist de prop Raül Romeva també podria passar per The Rock. I si The Rock li poses ulleres podria passar per Raül Romeva. I que a mi m'han confós alguna vegada amb Raül Romeva també, amb The Rock no, suposo que és pel tema aquell que ja us he dit, de la calvofília o calvofòbia. Ah, ets calvo, ets el Raül Romeva. Ah, ets calvo, ets tal. No, tots els calvos són la mateixa persona. Collons, ja ho he dit. Bueno, doncs ja està, ho havia de dir, que em va fer molta gràcia. El seu referent, com a calvo famós, és The Rock, Dwayne Johnson. Temes diversos, ràpids. S'ha mort el continuador de la Sagrada Família als 97 anys, i la Sagrada Família encara està per fer. Pensem-hi. Avui, aquesta matinada, que ha plogut, que dius, mira, que bé, almenys no hauré de rentar el cotxe. 2022, aguántame el cubata, que plou, fang. Per supuesto, que si plou aquest 2022, ha de ploure fang. D'aquí 4 dies plourà flames, i després escarbats, piloters. Jo què sé, els escarbats piloters són aquells que quan te'ls trobes et diuen, ets guapíssim, Enric. I no només això, sinó que perquè es rentés el meu cotxe, bàsicament ara, hauria de ploure per dintre. I molt, perquè em fa vergonya hasta portar-lo amb un túnel de lavado, però el túnel de lavado d'aquell que te'l renten per dins. El de fora no, perquè la màquina tampoc et pot dir res. O ja arribarà un dia que una màquina obrirà, trucarà al vidre. Noi, portes el túnel de lavado, amb aquelles merdes. Noi, portes el cotxe molt brut. No, el que em fa vergonya és que me'l netegin de dintre i em diguin, això no es pot netejar, noi. Això s'ha de desinfectar. Això és Txernòbil. Amb la mascareta i el traje.
que pot ser que hi trobin pessetes, hasta. El president del COE, culpant de tot amb el tema dels Jocs Olímpics d'hivern, l'envant, que els va polititzar. Com diria Mark Stevenson, el creador dels 8 principis de l'optimisme pragmàtic, hem de pensar més com a enginyers i menys com a polítics, sobretot per projectes tècnics. Una altra cosa és que t'agradi o no t'agradi el tema dels Jocs Olímpics d'hivern, però tot anava bé mentre hi havia tècnics dient on s'havien de fer les proves, perquè és on hi hauria o més neu, o més instal·lacions, o més no sé què, fins que va entrar un polític, un mal polític també s'ha de dir, i va dir, pues no, ho farem com digui jo, i em saltaré tot el que hagin dit els tècnics. Els polítics, sobretot els mals polítics, espatllen moltes coses, i els tècnics després les han d'arreglar. Tècnics en pensament polític, polítics en pensament tècnic, tècnics en pensament tècnic, polítics en pensament polític. Ja està, hasta aquí la meva crònica dels Jocs Olímpics. Diu el govern espanyol que està a punt pel paquet anticrisi, perquè quan el demaneu, que el demaneu per la pàgina web, us arribarà unes xancles, un ventilador, una piscina de plàstic, petita, que no em fosis la terrassa, tampoc animal, i 12 mesos gratuïts a Movistar Futbol. I d'aquesta manera passaràs la crisi molt millor. Diu que el Congrés veta l'ús del català a la cambra baixa, que la cambra baixa, per qui no ho sàpiga, és la que té els sostres de metro i mig, la cambra alta de 3 metres, no. La cambra alta és el Senat i la cambra baixa és el Congrés, i que algú m'expliqui el per què. Suposo això venia dels grecs, tot ve dels grecs, i estava en llatí. Suposo que el Senat estava dalt a l'àgora i que estava molt amunt, i per això era la cambra alta, i el Congrés devia estar baix, tocant el port, i jo què sé. Si ho hagués dit ara això amb credibilitat, tothom ho hagués donat per bo, però després em dirien que dic mentides, es pensarien que sóc polític. Res més lluny de la realitat. Que veten l'ús del català a la cambra baixa, al Congrés, i que expulsen de la tribuna els diputats d'Esquerra Republicana de Catalunya, de Junts i de la CUP per poder-lo parlar. Sembla que el català no és tan cooficial com es pensava, que això de que es persegueix l'espanyol a Catalunya no ho sé, però que es persegueix el català a Espanya sembla ser que sí. Que diu que els Estats Units i Rússia tenen el 90% de l'armament nuclear mundial, benvinguts als 80s, de fet no els hem deixat, Rocky versus Ivan Drago, fight. Que incertesa pels enderrocs de la Sagrada Família, això ho han d'explicar bé, he hagut d'entrar dintre per veure la notícia i dic, hòstia, no pot ser que abans d'acabar-la ja l'enderroquin, no, que diu que enderrocaran o que volen enderrocar edificis del costat, jo què sé, la Sagrada Família se'ls està fent gran, els està creixent i ja no hi cap. Que diu que aquest any es compren petards menys potents perquè costava diferenciar-los de les bombes. Arribats a un punt ja no sabies si estaves comprant una bomba o un petard. La línia era tan fina que si tiraves el petard et carregaves la línia. Diu que l'AIREF, que és l'autoritat independent de responsabilitat fiscal, avisa de l'encariment del deute degut a la inflació. Per qui no ho sàpiga i no parli al revés, que ja sabeu que jo sí, AIREF al revés és fèria. Que una associació es digui fèria ja us diu molt de l'associació. És com si ara em trec de la màniga, que molaria molt fer-ho, una associació que es digués OCRIC, pronunciada OZRIC, que l'acrònim podria ser Organización para el Cumplimiento de la Renta Internacional de Catalunya, jo què sé, m'ho invento, oi, que sèrio, pues OZRIC al revés seria Circo, o CRIF, Circo, bueno, és igual. Sabeu que a Catalunya hi ha un circ que es diu Circric? Bueno, doncs això, que molaria molt. Fer el rata d'aquesta manera. Que estrenen la flauta màgica a Barcelona i una part del públic se'n va decebut perquè es pensaven que era una òpera porno, basada en el flautista de Melín. Van arribar pensant que trobarien algú sense roba i van dir, però què és això? Si aquí la gent canta, si va amb molta roba, si hi ha gordos també cantant. Jo em pensava que em trobaria aquí Nacho Vidal i tota la pesca. Què és això de la flauta màgica? Què és això d'enganyar tant? Suposo que la versió porno, llavors ho van dir, no, la versió porno la farem més endavant en un altre teatre, que no serà el Liceu, serà el Liceu, i es dirà el Falo Mágico. Que Mané se'n va al Bayern i serà company de Sané. Bueno, ja ara els confonia, perquè no sabia qui estava al Liverpool i qui estava al Bayern de Múnich, resulta que Sané estava al Bayern de Múnich i Mané estava al Liverpool, ara com a mínim això ja no ho confondré perquè estan tots al Bayern de Múnich. L'únic que està al Liverpool és el Salah, que el confonia una mica amb el Sané, però hi ha Mané i hi ha Sané. Mané i Sané, Sané i Mané, que bonic. Jo crec que han fitxat el Bayern de Múnich perquè quedava maco, perquè rimava. I han dit, tenim el Sané, fitxem el Mané. Per cert, que Sané es diu Leroy, Sadio Mané i Leroy Sané. L'Heroi, que podeu sona, teniu dos referents de l'Heroi. Si sou molt joves serà el Merlin, el mago, l'Heroi Merlin.
I si sou més grans serà l'heroi Johnson, el de fama, que em sembla que es va morir degut a la fama i altres coses col·laterals de la fama. Que diu que la petita de les Williams té 40 anys, com a dada, ho deixo només com a dada, perquè hi penseu una mica, i que el resum que dona el diari de per què piquen els mosquits és: si veus molt, estàs gordo i portes camises del Magnum. Aquesta seria perquè confonen amb una flor, molt gorda, però et confonen amb una flor. Que també els agrada la roba fosca, però que si portes roba amb coloridos et podríeu confondre amb una flor. Que al final el que hem de fer pels mosquits és repel·lent, el repel·lent de mosquits, que ha sortit un repel·lent de mosquits ara que els insulta molt, que no el poden tragar, que tal com el veu el mosquit, és el Ciudadanos dels repel·lents, bàsicament, el que hem de fer. Ciudadanos era repel·lent en general, i els de mosquits són només pels mosquits. Però un repel·lent de mosquits que es diu Ciudadanos, què us semblaria? Però què és aquesta merda? Vinga, va, adéu, Dios.